Esteu a casa? Esteu avorrits? Tinc un problema nou, que el monyo que tinc ara no em combina en res. Aixina que... canvi d'armaris! Aprofitem la quarantena... Jesús, quan de pingo! Tinc coses que de veritat... És que... Home, la moda em diu, però això per què ho vol? Dic, pues és que és un recuerdo de les Olimpiades del 92. Però diu, però tu vas anar? No, no vas anar. Això què és? Hòstia, això m'ho va regalar la meua cunyada. És una cosa... Això és una cosa que ho fiques en el microones, se calfa i se suposa que te ho arregla. Això, que poca merda. Que asco, solti, Els xalequets. Quan se fiquen de moda els xalequets, que són de cop a repent, totes les botigues venguen xalequets. Això que m'ho hauré ficat jo una volta, els xalequets. La moda em diu, ai, tira, o dona-li-ho a algú. Dic, no, que es tornaran a posar de moda. Hi ha altre xalequet que em compraré. Bueno, i el rollo hawaiano, quan es va pegar per el rollo hawaiano, tot era rollo hawaiano, doncs mira, hawaiano, de hawaiano, que damunt després passa de moda i te ho has de menjar. Doncs me ho vaig a guardar. Hòstia, el que m'ha trobat. Quina vergonya ensenyar-ho. Gymform digital. Com mos pensàvem que això funcionava. Quina merda, quina forma de guiar els diners. Clar, te fiquen la propaganda, que t'hi un tio tot musculat ahí. Mira, com no està gastat, vaig a guardar-ho y para Nadal le regalo a la meva sogra. Como has estado mucho tiempo parada con el confinamiento, esto te va a dar unos cuantos meninos. Esta americana, que me la van fer a posta, però una cosa que vas fer jo, que es dia nedant amb melons, de meló d'Alger, i això és lo roig, i les llavoretes del meló, que són com brillantes. Pues estic per gastar la pasta per casa. De veritat, Desitge jo que això de la quarantena servisca per a que ens adonem de la merda que acumulem a casa. De consumisme. Mira, que bonica, heu vist? Mireu que bonica. Això m'ho vaig comprar jo a Tòquio, un viatge. Una pajarita que està feta amb retalls de kimono. Mireu que xula és. No me l'ha posat ni una volta. Ni una volta, que no combinen res. Jo la vaig veure allí molt guapeta, però és que no combinen res. Home, igual en el monyo conté un poc de roig. M'ho he ficat de llacet. Això no és meu. Això no és meu. Això de qui és? Ostres, sí que n'hi ha. Sí, n'hi ha algo. Ostres! Hi ha una altra part. Ostres! Això és com una tercera dimensió. És com l'altra banda de l'armari. És com lo de Nàrnia. He entrat en altre món. Uau! Doncs no, què us pensàveu? Continuem a casa, a la mateixa casa, a la mateixa quarantena. Ja voldria jo que això fos una quarta dimensió. La mare que mos ha parit. En fi, amics, que és l'armari, que té 2 pisos. Res. Adeu. Ja voldria jo que fos això la quarta dimensió. Mos ha fotut.